Avui presentem Alberes, de la qual acaba de sortir el segon número, però també nosaltres, per la nostra feina i el nostre país, o la nostra part de país, també ens interessa la de Cadí Pedraforca, atès que també abraça una part de la Catalunya Nord com és la Cerdanya, evidentment, l'Alta Cerdanya en aquest cas. La missió, l'objectiu major de la Casa de la Generalitat al costat del recolzament de la llengua i la cultura catalanes aquí a la Catalunya Nord és les relacions transfrontereres, fomentar les relacions transfrontereres entre la Catalunya del Sud i més concretament les comarques gironines i evidentment la Catalunya del Nord, per tal de crear aquesta conca de vida comuna que és el que anomenem l'espai català transfronterer. Per això, evidentment, ja ho sabeu prou bé, estem treballant amb el projecte d'Eurodistricte de l'espai català transfronterer, una agrupació europea de cooperació territorial que, si Déu vol i els estats volen, doncs tindrem constituïda abans de la fi del 2010. En aquests moments, les 20 institucions de Catalunya Nord i Catalunya Sud que formen part de l'Eurodistricte han aprovat ja els estatuts i els estan enviant en aquests moments a Madrid o a París en funció del costat de la frontera que els hi toqui. Fet aquest preàmbul així una mica llarg, en la nostra filosofia, doncs, evidentment, aquest projecte de revista transfronterera que és Alberes, més que un projecte, aquesta realitat de revista transfronterera que és Alberes, doncs bé, s'encabeix perfectament. La qual cosa tampoc ens sorprèn, perquè al cap i a la fi una institució com la nostra, o 20 institucions com les que formen part de l'Eurodistricte, el que fan és recollir una necessitat que ha expressat amb prou contundència la societat civil. I la prova és aquestes iniciatives, per exemple. Ho sabeu, la major part de vosaltres, que esteu d'una manera o una altra implicats en tot el que és cooperació transfronterera. Alberes s'emmarca en un conjunt de publicacions de l'editorial Gavarres, que edita la revista Gavarres, la revista Cadí Pedraforca, la revista Les Garrotxes i ara, últimament, revista Alberes. Quina és la filosofia, l'intenció de fer revista com l'Alberes? Sobretot donar la veu a gent anònima, que ens puguin explicar la seva vida, la seva manera de viure, la seva manera de parlar, la seva manera de vestir, la manera de treballar. En definitiva, una filosofia de vida d'una gent determinada, d'un temps determinat i d'un territori determinat. En aquest cas, tot l'àmbit de l'Empordà, el Vallespir i el Rosselló. En aquest cas hi ha dos números de sortides d'això? Sí. Temàtics, però pas a 100% temàtics, és això també? No, hi ha unes seccions fixes, i llavors hi ha una part que és un dossier, que aquest és la part temàtica, que ocupa més o menys una tercera part de la revista, i en el primer número va ser dedicat al món dels oficis, i el segon número, que és aquest que acaba de sortir, l'hem dedicat a tota la retirada de la Guerra Civil Espanyola i el pas a la frontera i l'exili. La periodicitat? És una revista semestral, surt a l'estiu i surt després de Nadal. Per donar-la a conèixer anem fent presentacions a diferents, com avui aquí, a diferents pobles, i després allà és a totes les llibreries, a tots els llocs, tots els quioscos, llibreries que tenen diaris, la revista hi és, i aquí concretament, ara de moment és a la llibreria catalana. El que sí que podem trobar la revista Alberes a altres llocs com Girona, Barcelona o en altres àmbits, també la distribuïm. Podríem dir que gairebé és un llibre i això nosaltres ho volem fer gairebé com un col·leccionable. Sí, de fet, sembla més, fixeu-vos que és una publicació en blanc i negre, bastant austera, molt discreta, però molt amable de llegir, i es llegeix gairebé com capítols com un llibre. Sí, efectivament, semblaria més un col·leccionable que no pas una revista de llegir i llançar. Sí, home, sabem que aquest camí no és fàcil i fer un tipus de publicació així hem de buscar companys de viatge, i aquests companys de viatge són, per un cantó, la gent del territori que està fent feina, està publicant coses, com en Jean-Pierre Lacomba, la Martina Camiada o en Joan Tocavens, que estan fent feina, o altra gent que ja està fent coses, però sobretot que aquesta publicació pugui arribar a totes les biblioteques i a tots, a les escoles, a la majoria de professors, i que els ajuntaments la puguin distribuir en els seus pobles. A la biblioteca, a l'arxiu, a les escoles, un centre cultural, un centre cívic, una llar de jubilats. O sigui, el que volem és que això corri, que es difongui.
I per acabar potser donarem l'adreça internet, ja que som un mitjan per internet. Exacte. La web, Doncs és molt fàcil de recordar, alberes.cat. www.alberesalplural, doncs, .cat. Alberes.cat. Bé, res d'important per afegir? No, moltes gràcies per atendre'ns Moltes i molt gràcies. amables per la vostra col·laboració. Moltes gràcies. Els delegats de la Generalitat van enviar a tots els professors de les Bressol una de més grans, sí, tot això ho hem d'anar... Un duro. Agafar el un duro, això.